Sí, Esther, primer fem el vers, després fem la cançó del vers. Els feu vosaltres l'entrada, Xavi i Esther? Xavi i Esther, els feu l'entrada del vers? L'entrada del vers? Surt tot, Es demostra així, en silenci, silenci. Acabo. Els cantants també... Xavi, s'han de posar amb els braços plegats per fer aquesta cançó? Pensava que cantava la cançó de l'empipat. No. Raül? Vinga, posa't bé, va, que t'estem esperant. Xavi, fes un pas enrere. Un segon. Thank you. Nice.